Montserrat Altimires, fotògrafa, i el que em va bellugar és com una mica un repte. Quan et plantegen algun tema en el que tu normalment no hi treballes, és per mi un repte. He creat una obra analitzant el que elles van fer d'alguna manera i deixant-me portar moltíssim. I en aquest cas va frapar força el fet de la unió fa la força. I perquè ja és una cosa que darrerament, amb el tema de la societat actual, crec que cada vegada és més l'egoisme i el divide i venceràs. Normalment la meva obra és molt més introspectiva, molt més deixar-me portar, sentint, amb la natura, a mi mateixa, digue-li com vulguis, i en aquest cas vaig tenir moltes ganes de conèixer aquestes famílies, però volia conèixer aquestes dones com a dones, no com a liderant un moviment ni molt menys. I el que em vaig trobar precisament és que la família pràcticament no sabien ni que havien fet això. Jo volia parlar amb filles, sobretot amb filles o netes, i resulta que no vaig trobar, bàsicament, qui va parlar amb mi eren fills, nebots, i aquests fills o nebots no en sabien pràcticament res. O eren grans i estaven estudiant fora quan les seves mares o seves àvies estaven lluitant per aquest tema, o eren molt petitons i per tant tampoc se n'assabentaven. I el que sí que em va fer molta gràcia, un dels fills, que no se'n va assabentar perquè això estava estudiant a França, em va dir, és que eren molt subterrànies, va ser un moviment molt subterrani. I és cert, jo quasi que de totes les frases que m'han anat dient els familiars em quedaria molt amb que eren subterrànies. I precisament aquest moviment trobo que va ser més fort, o crec que van aconseguir arribar on van arribar, precisament per aquesta perseverància, aquest intentar fer col·lectiu, però alhora sense voler aixecar les llances, perquè en aquell país, en aquell moment, les llances segurament s'haguessin apagat ràpid. I d'aquesta manera elles van ser molt intel·ligents, van anar fent la seva i finalment se'n van sortir.